Vos saludam des de Tilburg, des d'Holanda, on el Mallorca ha disputat el seu tercer partit amistós de pretemporada. Encara que ha millorat, respecte als dos primers, no li ha estat suficient per treure un resultat positiu. 2-1 ha perdut contra el Willem II de la primera divisió holandesa, un equip molt més rodat i que comença la competició el proper cap de setmana. Dues parts diferenciades en dos equips diferents. A la primera part, el Mallorca ha estat més gris, malgrat que ha estat quan ha aconseguit el seu gol, el gol de l'empat d'Héctor Juste. A la segona, amb un equip totalment nou, el Mallorca ha oferit millors sensacions. Això és el que ha donat de si a aquest Willem II 2, Mallorca 1. Fernando Vázquez continua fent proves. Aquest ha estat avui l'11 elegit per començar. Tot cares noves per al tècnic, excepte Colunga i Juste, que cada vegada agafa més pes dins l'equip. El murcià ha acabat ben enfadat després d'aquesta jugada. Minut 25. Calles desmarca de la defensa vermella. I bat Santamaría per baix. Accions a corregir devia pensar Vázquez. Adrián Colunga marcava a continuació. Un gol anul·lat per fora de joc. L'empat dels vermells ha arribat al 44, obra del capità. Julio serveix de falta i Juste remata de cap, impossible d'aturar. Jugada de manual, sembla que l'estratègia enguany pot funcionar. Una jugada que no salió perfecta de Héctor, que ha metido un cabezazo ahí para el gol del empate y es un tema que hay que trabajar todavía. Juste sumeix els galons, quan ell parla la resta escolta. Reconvertit en central, ja ho veus, és el nou líder de l'equip. Es un compañero que tiene una determinación muy grande, una importancia muy grande en el equipo, el capitán, y eso dice todo de él, una figura que tiene bastante peso en el vestuario y asume toda la lideranza del equipo. Al descans, Fernando Vázquez ha fet una part amb Cano. A poc el tècnic s'ha anat escalfant. L'equip del segon temps ha millorat, amb l'esquema de l'any passat, més Raillo, Anzotegui i Juan Domínguez com a novetats. Lago Júnior i Salomão han arribat en perill, just quan el Willem marcava el 2-1, obra de Fran Sol, al minut 61. Anzotegui no tapa i Cabrero tampoc impedeix el gol. Terminamos perdiendo el partido de 2-1, pero creo que en estos momentos lo más importante no es el resultado, pero sí lo que hablaba es que es las ideas del equipo, las ideas del entrenador, y que los nuevos compañeros también se adapten a esas ideas. Óscar Díaz ha cercat l'empat. Finalment el partit ha acabat amb derrota, però amb bones sensacions. Héctor Juste, ja ho heu vist, ha estat l'autor del gol de l'empat del Mallorca. Ha estat un dels millors futbolistes avui. Reconvertit en central, el murcià assumeix el repte de ser un dels líders de l'equip aquesta temporada. Després del partit, han parlat una estona amb ell. Hay que ser consciente que el equipo está sumando carga, que estos partidos, pues bueno, las piernas están cargadas, cuesta más, pero bueno, creo que contento, pese a perder, creo que el equipo está bien, compite y continuar. Creo que hoy sí que el partido en general ha sido más completo, otros días quizá alguna parte era más positiva que la otra. Es una parte mía que hay que pulir, que corregirla, siempre hay que aumentar esa cifra y contento por el gol. Demà el Mallorca torna a tenir partit, serà el darrer d'aquesta gira holandesa contra el de Gràcia de la Eredivisie. El podreu seguir en directe aquí a IB3 Televisió a partir de les 6 del capvespre.